primer que res, gràcies per acompanyar-nos en esta nova trobada dels alcaldes de Vinaròs, d'Alcanar i d'Ulldecona. És la tercera ja que fem este mandat i la veritat és que vam encetar en aquell moment, ja el 2020, una dinàmica que jo crec que és molt positiva per als nostres pobles, perquè al final ens permet un espai de comunicació, una trobada per anar posant damunt la taula els diferents problemes que tenim al territori, que són molt semblants a un lloc o a l'altre, a banda i banda del riu Sénia, i per tant estem contents ja de només d'este fet en si, no? de poder trobar, en aquest cas, el lloc on poder parlar d'aquestes problemàtiques. Avui hem estat tractant, fent una mica de resum dels diferents temes que hem anat tocant aquests últims mesos, molt centrat, això sí, en la relació de les obres que durant aquest mandat s'han anat fent a les diferents vies de comunicació, molt importants per a la relació dels veïns i veïnes de Vinaròs, d'Alcanar i d'Ulldecona, i també una vegada fet aquesta anàlisi de les diferents vies i les diferents obres, que en tot cas després ells també us poden anar relacionant, sobretot per part de la Generalitat Valenciana i del Ministeri, actuant en punts molt concrets de la nostra xarxa viària. Avui ens hem centrat més en el tema de la comunicació en transport públic per tren, acordant entre els tres que properament impulsarem des dels tres ajuntaments una taula de mobilitat on puguen estar presents els diferents agents que tenen a veure sobretot en el transport ferroviari a Catalunya i a València. Sabeu que tenim problemes molt importants de comunicació a banda i banda del riu Sénia pel que fa al transport ferroviari, agreujats aquests últims anys per les diferents obres que s'han fet, però que denota una problemàtica quan arribar de València a Barcelona costa més de 5 hores. I per tant, nosaltres com a municipis que estem al mig i que patim esta comunicació, esta mala comunicació ferroviària en efectes negatius per als nostres pobles i per als nostres veïns, creiem que cal que impulséssim des dels ajuntaments afectats un punt de trobada entre les diferents administracions, evidentment els governs autonòmics, però també Renfe i les altres administracions i institucions que puguen estar afectades per tal d'aconseguir una millora en la comunicació del nostre territori, en Barcelona sobretot i també en València i evidentment en que les dues capitals, Barcelona-València, Castelló-Tarragona i al mig nosaltres com a pobles afectats tinguin una millora en les comunicacions i acabar en una problemàtica que fa molts anys que arrastrem i que sí que estem treballant i alguna cosa ha anat canviant, però evidentment no a la velocitat que tots voldríem, que al final això el que fa és beneficiar els nostres veïns i a les nostres veïnes. Per tant, este és un dels temes, diria, principals que avui hem tractat, que avui hem acordat impulsar de cara als propers mesos. Evidentment, n'hi ha altres com el tema de les carreteres, el tema de la seguretat, polígons industrials que també en últimes trobades hem estat parlant, hem repassat també com està el tema de les subvencions dels aiguats, per tant, diferents temes que ara sí que us passo la paraula a ells per a que us puguen també posar al dia. Moltes gràcies. Bon dia i gràcies per vindre a cobrir aquesta convocatòria dels tres alcaldes d'Alcanar, d'Ulldecona i de Vinaròs. I com comentava Núria, no? Al final la reunió es pot resumir amb aquesta convocatòria de taula de mobilitat. Pensem que és un factor molt important per a les nostres comarques, per a les nostres joves i la gent que treballa, no? Cara cap a Barcelona i també cara cap a Castelló i cap a València. No és normal, com comentava l'alcaldessa d'Ulldecona, que de València a Barcelona se tarda gairebé 6 hores per fer aquest trajecte en tren, quan des dels ajuntaments, des de la mateixa Generalitat Valenciana i de Catalunya, s'està reclamant i s'està invertint en tot el que és la qüestió de la mobilitat sostenible i, per tant, no té cap mena de sentit que aquesta... Estem davant del 2023, encara tardéssim 6 hores, que és més ràpid anar a Madrid que per una persona de Vinaròs, d'Ulldecona i Alcanar que gairebé arribar a València o a Barcelona. Llavors no tenim cap tipus de sentit i per això s'impulsa aquesta taula de la sostenibilitat i de la mobilitat. Per tant, nosaltres, si continuem en la línia, no? Des del 2020 que vam fer la primera trobada a Vinaròs, ja vam reclamar i es van felicitar per l'inici de les obres de la 238, que vam estar parlant en el que és la direcció d'obra aquesta setmana. El que són els terminis se compliran, es finalitzarà al setembre d'aquest 2023, podrem ja utilitzar tant els accessos nous a Ulldecona com a Alcanar i també el que és la carretera fins al nou peatge o al peatge de lo que és l'entrada, en aquest cas, de l'AP7 pel terme d'Ulldecona, que també se renovarà tot el seu accés
i per tant crec que és molt positiu aquestes trobades de les tres poblacions perquè no és només la qüestió de la mobilitat, sinó que també en matèria de seguretat s'ha avançat molt en les policies locals, tant dels tres municipis, per intentar millorar tot el que és la coordinació en matèria de, sobretot, robatoris al terme rural i també, no, comentem en aquesta reunió, el que ha estat la influència, no, i la facilitat a l'hora de transmitir les incidències que han estat detectades en aquests anys d'aquesta legislatura, que hem estat mantenint aquestes reunions, perquè la veritat que les policies, la coordinació, en aquest cas en els tres caps de policies dels tres ajuntaments, és, se pot dir que és magnífica i els resultats estan aquí. Les incidències al camp s'han baixat, les dades del grup Roca de la Guàrdia Civil així demostren aquesta incidència que va a la baixa i per tant també en aquest cas aquestes reunions també s'han de felicitar els alcaldes perquè tenen un sentit que és el dotar de més informació i de més facilitat a l'hora de controlar el que són els termes municipals d'Ulldecona, d'Alcanar i de Vinaròs. En primer lloc, agrair a l'alcaldessa d'Ulldecona, a la Núria Ventura, l'acollida en aquest fantàstic ajuntament. Ens sentim com a casa. I en segon lloc, una reflexió que considero important. Tot el que estem fent aquí s'ha d'explicar des de dues esferes. La primera, que és la material, tot el que hem aconseguit en la connivència, en el treball conjunt d'aquests tres ajuntaments. Una de les obres més importants és la reforma, no, de la carretera 238, importantíssima per als accessos als tres municipis. Aquesta obra no s'hagués aconseguit o no s'hagués aconseguit tan ràpid si no hagués estat en el treball conjunt dels tres consistoris, un treball exemplar, i la segona, l'esfera simbòlica, que vol dir que aquests tres ajuntaments van prendre la decisió de treballar conjuntament com si fossin una sola administració a l'hora de fer reivindicacions importants per als nostres ciutadans i que per sobre de les sigles, per sobre de la política, està el benestar de tots els veïns i veïnes dels nostres municipis i per això estem decidits a no només ser efectius en aquests moments, en el present, sinó que a continuar fent aquestes reunions i aquestes cimeres entre les tres administracions en un futur, no? Per damunt de les paraules sempre estan els fets i penso que hem demostrat els tres ajuntaments que no només era un anunci a principi de mandat, sinó que al final això ha sigut una realitat gràcies a la voluntat dels consistoris de Vinaròs, d'Ulldecona i d'Alcanar.